Gràcies, bona nit. El grup municipal socialista presenta esta moció perquè concretament afecta 50.000 famílies de la Comunitat Valenciana. Se calculen que se deu uns 250 milions d'euros i que són 5 els milions que es deuen a Castelló. Tenim constància d'unes 13-14 persones al poble de l'Alcora afectades i el més important és que la majoria d'aquestes persones tenen entre 30 o 40 anys, que són persones que es troben desemparades perquè veuen que la Generalitat incompleix un dels compromisos bàsics. Aquesta gent va comprar una vivenda a preus de la burbuja immobiliària, a preus molt alts, estan obligats a assumir uns diferencials més alts, perquè per això donen les ajudes, i tenien unes limitacions per a vendre-les i per a llogar-les. Es donen les ajudes i ara veuen la paradoxa que les poden perdre perquè no ens donen les ajudes que en el seu dia es van prometre des de la Generalitat Valenciana. Això, el més greu, el que ens pareix més greu, hi ha persones que estem representant una institució pública, és que estan perdent tota la confiança al sistema de dret, perquè si el sistema legalment te dona unes ajudes i després il·legalment te les lleva, així no anem a cap puesto. Després, l'article 18.1 de Hisenda de la Generalitat Valenciana diu que als 4 anys prescriuen les ajudes. Entonces, sí que demanem ahir en la moció un calendari de pagaments i el reconeixement del deute no siga que se perga i damunt ho aixequen a que han passat els 4 anys. Sabem que s'ha constituït una plataforma igual de nombrosa que la d'afectats per la hipoteca, estan tenint contactes amb la consellera, la Isabel Boní, però és que no es tracta de la bona voluntat de la consellera, això no és dir, pues ara quan ja no en direm us pagaré. Se tracta de complir la llei que entre tots hem aprovat. I perquè nosaltres pensem que si n'hi ha diners per a salvar el València Club de Futbol, doncs creiem que és més important salvar a famílies que poden perdre la vivenda i damunt tindre la deuta de